L'afició del Mestalla tornà a omplir el camp, però va rebre el València amb xiulits, com poden escoltar. Els jugadors, com si volgueren llevar la mala imatge que van deixar a Albacete, van oferir un bon espectacle de futbol, sobretot en la primera part. Els canvis introduïts per Parreira van funcionar, Mendieta com a lateral dret i Carlos Arroyo, que es va convertir en el gran revulsiu. Esta és la primera jugada del partit, una caiguda de Mijatović davant Tabuenca, que l'àrbitre López Nieto considera falta en contra del València. L'equip de Carlos Alberto Parreira va eixir llançat sobre la porteria contrària i les ocasions no tardaren a arribar. La primera, al minut 3 de partit. Fernando, que fa el llançament en llarg, i després del rebuig de la defensa, Mendieta replega la pilota i no s'ho pensa dos voltes a l'hora de llançar. La intervenció en dos temps de València evita que la jugada tinga molts majors per a la porteria de l'Atlètic Club de Bilbao. Han vist el protagonista de l'acció, Gaizka Mendieta, i així tenen l'acció repetida. El tira a porta i observen com Carlos Arroyo ja demostrava la seva fam de gol en anar a buscar eixa pilota al segon pal. Dos minuts després arriba la segona ocasió. És Romero qui envia en llarg i Mijatović, que està a punt d'aprofitar aquest error defensiu. Aprofundeix i llança la pilota al pal. Lugo Penev quedava queixant-se en l'altre costat. La realitat és que el búlgar estava en una posició magnífica per a rebre la pilota. Mijatović va optar per l'acció individual. Aixina de bé jugava el València en els primers instants del partit, amb un Atlètic de Bilbao totalment sotmès al seu domini. És Fernando, qui llança per a Mijatović. Aguanta l'entrada del defensor, combina amb Mendieta, novament Fernando per a Mijatović, que pica la pilota, toca Fernando, també Lugo Penev, però finalment Mendieta no pot arribar a ese baló cobert perfectament per Tabuenca. La jugada acabava sense conseqüències, però en 6 minuts el València ja s'havia ficat l'afició a la butxaca. Atenció a esta jugada polèmica, que és reclamada com a penal per un sector del públic. Llança Fernando per a Mijatović, que cau en la lluita amb la Raïnza. El montenegrí demanava penal per una presumpta càrrega antirreglamentària del defensor de l'Atleti de Bilbao. Esta és l'acció repetida per veure si es poden fer un juí. I atenció, perquè arriba el primer gol. Era el minut 10 de partit. Una bonica combinació que anem a oferir-la de manera íntegra. Primer Camarasa salvant una pilota compromesa davant la pressió de Valverde i Julen Guerrero. És Romero, qui combina en curt amb Robert. Robert per a Lugo Penev, que es desfà de la Reinzer i serveix el gol en safata a Arroyo. Carlos Arroyo, un jugador que apenas havia comptat per a Parreira, va ser ahir l'home decisiu en el València. Sí, la verdad que hoy parecía que era mi día y he tenido la suerte de, además de marcar goles y sobre todo lo más importante, que el equipo ha ganado y es para estar bastante satisfecho. El primero ha sido bastante fácil, pero bueno, había que estar ahí, entrado, sabía que Lugo pues podía hacer el pase y bueno, y el segundo pues ha sido una jugada bastante bonita y también entrando por el centro. En acabant tindrem temps de veure el segon gol. Primer, assistim a la primera aproximació de l'Atleti de Bilbao, un tir llunyà de Tabuenca. Això passava al minut 12. I al minut 19, una bonica combinació. Fernando, Penev, que obri l'esquerra per a Romero, fa la centrada i Arroyo torna a rematar però fora. Estava especialment inspirat Carlos Arroyo a l'hora de culminar les jugades en el partit d'ahir. Pràcticament va intervindre en totes les situacions de gol de la primera part. Així la centrada de Romero i el remat fluix desviat a l'esquerra de València. L'Atleti de Bilbao busca el camí pel centre, amb una combinació entre Valverde i Garitano, que és qui culmina la jugada amb un llançament molt desviat.
sense cap problema per a la porteria del València. Camarasa li lleva la pilota dels peus al Quiza. Mijatović serveix cap a Penev i València ha d'eixir de la seva àrea per a rebutjar la pilota amb el cap. L'intent posterior és a baló parat en un llançament de falta de Petja Mijatović que un sector del públic va cantar com a gol. El Montenegrí encara no ha marcat un gol de falta en esta temporada. Però va afinant la punteria. Observen per què poquet i sa pilota no es cola en la porteria de l'Atleti de Bilbao. Garitano intenta trencar la defensa amb una acció individual en combinació final amb Julen Guerrero. La jugada acaba en córner. El llançament, novament, perill sobre la porteria del València. El tir és d'Urrutia i Zubizarreta para la pilota amb alguns problemes. Però molt poquet, Julen Guerrero no va arribar a rematar un baló en clara situació de fer gol. Ho veuran millor en esta repetició. Julen Guerrero apenas arriba a rematar quan estava absolutament sol. D'ací passarem al segon gol del València en una de les jugades més boniques que s'han vist en guany al Mestalla. Fernando, Arroyo, Poyatos, Penev i Arroyo. Tot un golaç, també obra de Carlos Arroyo. Sense dubte, el gran protagonista en el partit d'ahir. Definitivament, l'afició ja s'havia congraciat amb l'equip. El 2-0 permetia al València afrontar amb tota la tranquil·litat del món el segon temps. Penso que hemos hecho un buen partido. Hemos ganado con 3-1 y pues ahora tenemos unos partidos muy importantes en la Copa y creo que este partido hemos presentado que aún sabemos jugar fútbol y marcar goles. Y pues después partido contra el Albacete otro día hemos presentado y pienso que afición ahora está con nosotros otra vez. Pues necesitamos todo esto para conseguir máximo es jugar en final de Copa del Rey. Així veuen el tram final del segon gol. La gran habilitat de Carlos Arroyo en penjar la pilota sobre l'eixida de València. Sense dubte, la millor jugada del partit. Una acció com per a emmarcar-se-la. Així la veuen repetida. Ha tocat Poyatos, Penev de primeres i Arroyo al primer toc creuant la pilota amb habilitat davant l'eixida del porter de l'Atlètic Club de Bilbao. Era el minut 40 de la primera part. El marcador ja estava en València 2, Atlètic de Bilbao 0. I encara hi ha hagut pasta per a fer més gols en el que restava dels primers 45 minuts. Així el València desaprofita una magnífica acció de contraatac. Eren 4 davanters per a 3 defensors. Penev llança finalment a porta un tir que acaba en córner després de tocar en la Raínzar. I al minut 42, Antonio Poyatos veu la primera targeta groga del partit per una entrada duríssima a Tabuenca. Les disculpes del valencianista no l'han salvat de l'amonestació. Així tenen l'acció de Poyatos, a qui després li les han tornat totes en la segona part. I esta és l'última jugada de gol del primer temps. Mijatović centra, però Poyatos i Penev s'estorben. Finalment, València salva l'últim remat de Poyatos. Amb esta jugada acabaven els primers 45 minuts. Observen com s'obstaculixen Lugo Penev i Antonio Poyatos en una jugada clara per a sentenciar el partit. Són imatges ja de la segona part. Mijatović també desaprofita esta acció de contraatac pel seu individualisme i també per la gran intervenció de Karanka, un defensor que demostra per què s'ha guanyat la confiança de Xavier Clemente en la selecció nacional. Ja dèiem que Antonio Poyatos li les han tornat totes. Esta és la primera, de Valverde, una entrada duríssima. I la segona, també falta darrere de Garitano. De tota manera, López Nieto ha mantingut el mateix criteri i als tres els ha mostrat cartolina groga. Atenció, perquè al minut 15 l'Atleti de Bilbao retalla diferències. Garitano sorprèn tot el món amb un tir des de fora de l'àrea. Fins a aquest moment el partit semblava sentenciat, però al minut 15 de la segona part, Garitano tornava a posar la incertesa a les grades del Mestalla.
Hemos tenido alguna que otra ocasión bastante clara para haber empatado. Lo que pasa es que pues bueno, hay que saber acertar también y no ha podido ser, ¿no? El llançament de Garitano, dur. Bota davant su Bizarreta, que no pot fer res per evitar que el gol puja al marcador. Era el minut 15 de la segona part. L'Atlètic de Bilbao encara tenia mitja hora per a l'esperança. Els homes de Joshua Morrortu s'animen amb la possibilitat d'obtindre l'empat. És Valverde qui fa la centrada. Toquen, la Cabej, Urrutia i finalment Julen Guerrero. La pilota acaba tranquil·lament a les mans de Zubizarreta. Esta és la jugada repetida. La realitat és que l'Atlètic de Bilbao tampoc va traduir el seu domini en grans oportunitats de gol. Si Arroyo va ser l'estrella del partit, l'home més treballador i pot ser el millor jugador del 22, fou Lugo Penef. Així el tenim pletòric de força en esta jugada, que acaba amb un tir desviat de Mijatovic. El partit havia baixat molt en esta segona part. El València no trobava el camí per a sentenciar-lo definitivament. Mijatovic retalla dos defensors i llança amb potència una pilota que es perd fora per molt poquet. Parreira sorprèn tot el món al minut 22 donant entrada a Vicente Engonga, un home que no jugava des de l'anterior partit davant l'Atlètic de Bilbao en la primera volta. I així un gran servici de Penef cap a Fernando. La Reinter s'interposa i envia a córner una pilota que anava dirigida a gol. Fernando va estar després molt més encertat. López Nieto va perdonar l'expulsió a Valverde per esta entrada, com no, a Poyatos. Així les explicacions de l'àrbitre, el jugador de l'Atlètic i el del València. No havia sigut per a tant en la seva opinió. Podia haver significat la segona targeta groga per a Valverde, que no tenia opció a arribar a la pilota. I molta atenció a esta jugada al minut 29. Giner no arriba a la pilota, se l'endú la Cabe. Finalment, Valverde desaprofita l'empat. Va ser l'única i la gran ocasió de posar el 2-2 en el marcador. Així tenen la jugada. La passada de la mort de la Cabe i l'error de Valverde a l'hora de llançar la porteria. Parreira dona descans a Mijatovic i fa entrar Gálvez a jugar els últims minuts. La intervenció del mallorquí és decisiva en la jugada del tercer i definitiu gol. És esta. Penef, Gálvez i Fernando, que de forta canonada afusella València i sentència el partit. El 3-1 arribava al minut 40 de la segona part. La parròquia del Mestalla podia respirar tranquil. Nosotros tenemos escasísimas posibilidades de coger la UEFA y como dices, los dos puntos, pues bueno, aunque llegan tarde, existe la posibilidad, ¿no?, de que los partidos que juguemos pues vayan llegando más puntos. El equipo tenía que mantener un nivel de rendimiento de cara a la eliminatoria de Copa del Rey, hoy lo ha conseguido y además tenemos una deuda grande, ¿no?, pendiente con la afición, con la gente y... Y no cabe duda que cada partido que juguemos tenemos que intentar hacerlo lo mejor posible. Fernando posava la rúbrica al partit també amb un gran gol. Observen com mira el porter i li fica la pilota allà on mai pot arribar. Una victòria que potser no servisca al València per a res, mentre l'Atlètic de Bilbao potser es va deixar totes les seues opcions europees a l'estadi del Mestalla. Encara poguérem registrar una última oportunitat de gol amb intervenció de Vicente Engonga. És este tir de Lugo Penef que va acabar en el córner. I això va ser tot. Almenys el partit va servir perquè el públic es congraciara amb el seu equip, el qual va despedir amb aplaudiments. Al Mestalla, València 3, Atlètic de Bilbao 1. Bé, se n'ha anat de 8 del Molí.